Bon dia, benvinguts a Mundellengua, com esteu? Mireu, avui parlarem de l'expressió oral, de l'examen de... sobretot de l'examen de la Siacova. Sabeu que si vos presenteu a l'examen de la Siacova, doncs teniu algunes tasques que són semblants a les que podreu tindre en la Junta Qualificadora o en l'Escola Oficial d'Idiomes. Però és cert que hi ha matisos tant en l'estructura com en les tasques que afrontareu. Per tant, els consells que vos donaré ara són estrictament de l'examen de la Siacova, tot i que podeu adaptar-los després a les estructures dels altres exàmens, de les altres institucions, dels altres organismes de certificació. Pel que fa a l'expressió oral, com vos dic, trobareu en el vídeo present doncs, l'estructura dels nivells alts i els consells dels nivells alts, és a dir, del nivell C1 i del nivell C2. Així teniu el parell de tasques del nivell C1 i el parell de tasques del nivell C2. Sí que vos vull comentar algunes errades, alguns errors que els aspirants, en les quals els aspirants solen caure i, per tant, a mi m'agradaria comentar-vos per què no heu de fer això. En primer lloc, si aneu al monòleg del C1, del qual veureu un exemple ara mateix, ara vos el presentaré, algunes de les errades més habituals són, per exemple, en primer lloc, que hi ha manca d'estructura i d'estil, sense parts ni subjectivitat. Bé, és cert que vos han dit moltes vegades que el discurs ha de tindre una estructura, una introducció en què es contextualitza una miqueta el tema, un cos i una cloenda, i una conclusió. Però no és tan cert que no heu fet tanta insistència o no heu fet tanta incidència en el tema de la subjectivitat. El discurs ha de ser subjectiu, ha de tindre un pes de modalització. Per tant, el text ha d'estar modalitzat de manera que no només en la conclusió, quan us han dit no, és que en la cloenda ha d'anar-hi la vostra opinió, no. Tot el discurs ha de ser un discurs que estiga modalitzat, en el qual hi hagi adjectivació hàbil, en el qual vosaltres vos posicioneu sobre un tema, vos mulleu sobre un tema, més enllà dels eslògans que vos donen com a suggeriments. És a dir, si vos diuen que heu de parlar sobre els beneficis que dona tal cosa, vosaltres també heu d'utilitzar una sèrie d'arguments per a sustentar per què hi ha aquests beneficis, qui ho diu i també què és el que penseu vosaltres, també a escala personal, d'acord? Per tant, el primer punt que veieu ahir està molt relacionat amb el segon, que és una de les errades més habituals, és que tampoc no s'utilitzen arguments ni idees interrelacionades. Heu d'utilitzar arguments, molts arguments de diferents tipus i ben utilitzats. Dic ben utilitzats perquè ja sabeu que si utilitzeu malament els arguments podeu convertir bons arguments en fal·làcies. Per tant, quins arguments heu d'utilitzar? Diversos, de diversos tipus. Igual que utilitzeu diversos mecanismes de cohesió, és a dir, no només d'addició sinó també de contrast, no només interns sinó també externs, heu d'utilitzar diferents arguments i poseu en Google tipus d'argument, doncs vos eixirà l'argument d'autoritat, l'argument de qualitat, de quantitat, d'exemple. Per tant, no només heu de parlar de la vostra anècdota personal, que molts alumnes m'heu preguntat, podem parlar de les nostres experiències personals? No està prohibit parlar d'això, però el que no podeu fer és basar el vostre argumentari en la vostra experiència personal, perquè això no seria un bon argument. No seria l'únic argument capaç de sustentar una idea o defensar una tesi. M'explica? Per tant, si voleu utilitzar un argument d'experiència personal, heu viscut en la vostra pell un fet, vosaltres també heu d'imbricar això amb altres arguments de quantitat, per exemple, o de qualitat. És a dir, si vosaltres heu viscut una situació concreta i penseu que això pot sustentar la vostra tesi, també dieu que, de fet, la majoria de la societat, segons els estudis que s'han fet, doncs tampoc no està d'acord per tal cosa. És a dir, ser capaços d'imbricar el vostre argument d'exemple amb els que tingueu després. Per tant, ha d'haver-hi diferents tipus d'arguments i utilitzar-los. No només vos fixeu, per favor, esteu en nivells alts en el fet de no fer errades, sinó fer un discurs de qualitat. I aquest discurs de qualitat no només es fa amb una estructura concreta, sinó és saber combinar arguments. De la mateixa manera que aquests arguments hauran d'estar molt ben cohesionats amb aquests mecanismes de cohesió interns i externs. Veieu el que he fet jo, no? És a dir, presenteu un argument vostre i després reformuleu. De fet, gran part de la societat
pensa que és això de tal manera perquè ta. Allà ha utilitzat un mecanisme extern, que és de reformulació, i, de fet, i després un d'intern, que és de causa. Per tant, totes aquestes coses han d'estar molt ben unides. Un altre error que veig molt és la manca de pluja d'idees, no només lèxica, sinó també de contingut. Què vol dir això? Això és la preproducció, és a dir, la preparació de la prova oral. Molts de vosaltres, quan aneu a la prova, teniu una aula de preparació de la prova. L'aula de preparació de la prova serveix per a fer el vostre guió, escriure el vostre guió. Un guió no és una redacció cohesionada, són una sèrie d'idees segmentades, és a dir, que no estan unides entre si. És tot el que vos passa pel cap. Després, en el vostre guió sí que podeu ramificar en unes subidees, però tots els mecanismes de cohesió els feu després. Si vosaltres vos feu una sèrie d'idees, vos anoteu una sèrie d'idees i sabeu en el vostre ordre que haureu fet, si vosaltres esteu afegint una idea que va en el mateix sentit que l'altra, també podreu saber després què és el que esteu oposant, però això no ho escriviu, això només anoteu en el paper, només anoteu les idees soltes, sense res. Això seria sobre el contingut, però també és necessari que feu una pluja d'idees lèxica. Això no se sol fer i és de les més necessàries que hi ha, perquè la pluja d'idees lèxica, és a dir, de vocabulari, anotar paraules sobre el tema, vos permet no només tindre riquesa lèxica, sinó també tindre paraules que no estiguin interferides, que siguin del camp. Si vos toca, per exemple, parlar d'un tema d'economia, doncs si vos anoteu la paraula taxa, rendible, inflació, ja no esteu dient tassa o rentable, d'acord? És a dir, a més de tindre riquesa lèxica, esteu evitant els calcs, els calcs lèxics, Això és important també. I un aspecte que heu de tindre en compte també és que heu de tancar el discurs. Hi ha persones que no tanquen el discurs i heu de tancar tot el que esteu dient. Si el tribunal està fent-vos el senyal i està dient que tanqueu, doncs és el vostre moment per a dir unes últimes paraules de síntesi per a redonir el discurs. D'acord? No feu la de i talleu en sec. D'acord? És necessari que, com a mínim, i això segons de més, no passa res perquè vos hagin fet el senyal, teniu 10-20 segons per a redonir el que heu dit d'una manera ferma. Volia presentar-vos un exemple de expressió oral, de monòleg del CU. Sempre teniu el mateix enunciat. Prepara una exposició d'una durada de 3-4 minuts, disposa de 10 minuts per a llegir el text i preparar l'exposició. Llegir el text vosaltres mateixos, no davant del tribunal, que molta gent m'ho ha preguntat i no. I teniu el tema de les mascotes. Veieu com en algunes idees, així teniu els suggeriments ahí baix, teniu beneficis de tenir animals de companyia, causa dels abandonaments de les mascotes. Doncs ahí és on heu de ramificar. Quan esteu preparant el vostre guió, i també el que fareu després, clar, vosaltres heu de tindre una sèrie de beneficis de tenir animals de companyia que hàgiu estrès vosaltres del vostre servei. Per què? Com imbriqueu això amb els arguments? Però no només heu de dir tindre animals de companyia comporta beneficis, no, sinó alguns dels beneficis de tindre animals de companyia, segons els experts, són en primer lloc, perquè, a més, pel que fa al un altre argument. I això, tot això és el que aneu ramificant vosaltres, des del vostre punt de vista, però no només des del vostre punt de vista per fer i per creència, sinó per una sèrie d'arguments que coneixeu perquè la societat ha pogut crear uns arguments de qualitat i de quantitat. Per tant, és necessari que això ho tingueu en compte. Passem a la segona part de la prova oral de CU, que és el diàleg amb suggeriments, la interacció. Algunes de les errades més habituals que he trobat jo és que la gent fa cas omís de la situació proposada. Què és fer cas omís de la situació proposada? Doncs, per exemple, que l'aspirant no fa cas ni del context ni del registre. És el mateix que vos plantegen. Fixeu-vos molt bé sempre en l'enunciat, perquè sempre vos donen situació, rol i després hi ha la tasca en concret, no? La situació concreta, no? Els exemples, volia dir, els suggeriments. Clar, si vosaltres esteu debatent
tema amb la vostra parella o el vostre amic, senzillament esteu en un registre molt més natural, molt més col·loquial. Quan obriu les cometes en col·loquial és perquè tingueu en compte que la naturalitat no implica la informalitat o la incorrecció. Podeu parlar de manera natural, com estic fent jo ara, sense caure en incorreccions molt, molt greus. Jo, per exemple, ara jo diria que estic parlant en un registre no excessivament elevat, però tampoc en un registre de par, mai millor dit. Però vaja, que no podeu caure en la incorrecció al 100%, però és cert que és un registre molt més relaxat. A un amic li diríeu, recordes que fa dies que et vaig dir que farem això? Podríem ja pensar en una sèrie d'idees, però això seria una conversa entre amics. I un registre més elevat seria, per exemple, presentar una proposta a una junta directiva, a una empresa, a la direcció d'una empresa, etc. Estaries en un company presentant un projecte a una empresa i això seria molt més elevat, no? Per tant, ahí ja sí que utilitzaríeu exemples molt més elevats, no? Gràcies per reunir-nos, tenim pendent parlar amb vostè o presentar-los a vostès, el projecte que fa dies que estem preparant, d'acord amb l'esborrany enviat, el que siga, d'acord? Però és un registre molt, molt més elevat. Un exemple, és en el meu dossier de Mondellengua podeu trobar una proposta d'interacció que és podcast. Aquesta proposta, per exemple, seria d'un registre no massa elevat, perquè diu la teua parella i tu heu decidit emprendre un projecte, heu aprofitat l'espenta tecnològica i heu començat a fer un programa de ràdio. Heu de debatre quin tema pot ser interessant per a tractar el pròxim podcast. Una persona té estos suggeriments, política espanyola, economia, llengua, literatura o esports, i l'altra persona doncs, li ha tocat política internacional, successos, música, religió, etc. Si vosaltres esteu debatent quin tema pot ser interessant per a tractar el pròxim podcast, vosaltres no només heu de utilitzar els suggeriments que teniu ací, tots els suggeriments, podríem dir, sinó que els utilitzeu a poquet, no dieu tot el que penseu al primer torn. És a dir, no dieu, doncs pense que és interessant que fem de política espanyola, economia, llengua, literatura i esports, no, perquè si no ja haureu acabat el vostre cupo, ja no sabreu de què parlar en el segon o tercer torn quan vos toca, no, perquè esteu fent una interacció, és com una partida de tennis, heu d'utilitzar mecanismes d'interacció, però clar, no podeu dir tots els suggeriments d'una tongada, no? Per tant, a poquet, primer presenteu el perquè de cada suggeriment. Doncs, trobo que últimament els podcasts sobre política espanyola són els que més èxit estan tenint i probablement donar la nostra perspectiva més local sobre el problema polític, doncs trobo que pot ser una Això seria, doncs, centrant-nos en aquest primer suggeriment, d'acord? No tingueu pressa i aneu a poquet, amb bon ritme, donant la paraula, interrompent de manera educada, matisant, etc. D'acord? Molt bé. Passem al C2. En el C2 teniu una tasca una miqueta diferent. Sí que és cert que la primera tasca sí que és un discurs monologuitzat, propi, individual, però és una mediació. I en la mediació sí que heu de tindre en compte altres estratègies, d'acord? Per cert, una cosa que no vos havia dit del diàleg, molt important, perdoneu per tornar al diàleg en suggeriment, que m'havia votat estructures forçades sense naturalitat. Eviteu això, d'acord? Ho dic perquè si esteu parlant amb una persona en un registre, podem dir baix, amb un amic, per exemple, queda molt malament que vosaltres feu això de a tall de cloenda o al meu parir quan esteu amb un amic. De la mateixa manera que vosaltres en els registres alts eviteu fer estructures massa col·loquials, no forceu, no feu llenguatge artificiós. Això és el que més grinyola des del punt de vista del tribunal, d'acord? Mireu quina és la situació, no robotiseu la conversa. Cada situació té els mecanismes adients, d'acord? Ara sí, la mediació. Com us estava dient, té unes estratègies concretes perquè ja no només esteu fent un discurs monologuitzat, sinó que esteu integrant unes dades concretes que vosaltres d'alguna manera feu vostres. Les dades les teniu a partir d'una infografia. Ja sabeu que en esta tasca ja no apareixen
frases a manera de guió, sinó que, que teniu una infografia, dades, gràfics, etc. I per tant, és necessari que això ho sintetiseu, ho reformuleu i després vosaltres emeteu aquesta informació d'acord amb una situació comunicativa concreta. Per tant, és un error també fer cas omís d'aquesta situació proposada. De la mateixa manera que és, com veieu en el segon punt, un error focalitzar-se massa en el paper. Per exemple, anar llegint i acabar fent una enumeració. D'acord? És important que utilitzeu també les postil·les. Què són les postil·les? Els comentaris al marge, la ampliació de informació, fins i tot comentaris al marge que poden sorgir per la situació comunicativa. Doncs, si esteu fent una videotelefonada, si vos demanen fer una videotelefonada en la qual heu de presentar uns punts concrets, doncs fer la típica de no sé si em sentiu bé o tinc la connexió una miqueta, la connexió meva és millorable, per tant no sé si es tallarà en algun moment. Fer aquest tipus de comentaris dona un plus a la vostra tasca, a la vostra intervenció, d'acord? Per tant, aquests tres punts que veieu estan totalment relacionats. No podeu tampoc, com vos dic, enumerar les dades sense reformular-les. No podeu fer això, d'acord? Per tant, un exemple de mediació, un exemple de mediació, a veure, per exemple, això. Primer, vos donen la situació o el rol, que en aquest cas sou la persona que està fent la xerrada. Formes part d'una ONG de veterinaris i veterinaris, heu posat en marxa una campanya per a donar a conèixer les tasques de les protectores d'animals, per a la qual cosa t'han encomanat una xerrada en l'associació veïnal del teu barri. És una xerrada molt curta, de 3-4 minuts, per tant és una mena d'abans. No? En la teva intervenció, que ha de durar entre 3-4 minuts, has de prendre com a base les dades de la infografia. Per tant, això és el que heu de tindre en compte en la vostra xerrada, però no heu de llegir això. Com són els protectors d'animals d'Espanya? No, d'acord? Sinó que, hola, bon dia, em presente, soc tal, vinc de la protectora d'animals tal, i estem engegant un projecte per a tal. I vosaltres, tota aquesta informació que esteu dient de més, està relacionada amb la situació comunicativa, amb l'adequació, amb el registre i amb la situació comunicativa. Per tant, tot això que teniu, les dades, després les integreu en el vostre discurs. Les podeu integrar de moltes maneres. No sé si sou conscients que hi ha un gran nombre d'animals, un gran nombre, ja no esteu dient el número en concret. Després ja ho fareu d'una altra manera, però aquesta informació que estic reformulant jo ara la podeu fer molt bé si vosaltres teniu un guió ben fet i no acabar llegint i enumerant, sinó tindre una miqueta en compte tot el que envolta aquesta proposta. Per això li diu mediació, ser capaços de mediar una informació que se vos dona i ajustar-vos a la situació que se vos planteja. I bé, per últim, la segona tasca de l'expressió oral del C2 és la interacció amb rols del C2. Algunes errades, de les errades més habituals que cometen els aspirants és, per exemple, quan esteu dialogant amb l'altra persona, sabeu que vos toca defensar un rol, una idea, i a l'altra persona li toca defensar una altra idea. Si vosaltres teniu poca fermesa en el manteniment del vostre rol, ja estareu barrejant posicionaments. No vos ha tocat un rol, el rol de l'altra persona. Per tant, grinyola molt que el tribunal estiga mirant que a la persona li ha tocat, creus que això és de tal manera, i estiga defensant l'altra opció, o el que ell creu en la seva ment. Vos pot tocar un rol en el qual no estigueu d'acord, però heu d'aprendre a tindre aquest argumentari de la persona que podria estar defensant això. Per tant, és necessari que tingueu també empatia argumentativa, podríem dir. Bé, un altre error que ja hem comentat abans és el fet de no argumentar, això ja ho hem comentat a l'inici, i una errada molt, molt comuna és que la gent moltes vegades no té mecanismes d'interacció. Clar, un mecanisme d'interacció és tant dir no sé què penses sobre això, com també matisar el que s'està dient, interrompre, donar la paraula i també ampliar el que està dient l'altra persona.
i podeu no estar d'acord. Hi ha molta gent que passa el temps dient no, estic d'acord amb tu, estic d'acord amb tu, és un bon punt, però podeu dir no estic del tot d'acord i trobo que o el teu plantejament és millorable, de fet, causen la fal·làcia de podeu no estar d'acord amb el que diu l'altra persona, per favor. Això vull que ho tingueu en compte. Esteu en un nivell C2, és un nivell alt. I un exemple de per exemple, de... Ah, sí, teniu. D'interacció del C2. Mireu, perquè vegeu una miqueta com és l'estructura. És que puc manejar això. Lectura obligatòria. Teniu doncs, el plantejament del tema, com un enunciat llarg, i després us diuen creus, saps, sobre la lectura obligatòria en els centres educatius. I després, així, al final del tot, diu creus que als centres educatius... Això és el que penseu vosaltres, eh? Ai, perdoneu. Sí, perdoneu. Creus que als centres educatius s'abusa de les lectures obligatòries perquè això associa la lectura amb obligació i amb deures i no amb plaer, que és l'autèntic objectiu de la literatura. Per tant, del vostre rol ja va un poc en eixa línia, no? Una bona biblioteca amb accés lliure de l'alumnat, entre altres coses, seria molt més útil per augmentar els índexs de lectura. Vosaltres haureu d'ampliar amb els vostres arguments eixa idea, però sou dels que penseu, per exemple, que les lectures, hi ha un abús de lectures obligatòries i que doncs, la lectura s'hauria d'experimentar. És un procés que primer doncs, ha d'agradar, després ha d'entrenar-se perquè l'alumne o l'aspirant pugui tindre doncs, els criteris propis per a triar una lectura o una altra i que no siga el centre qui estiga triant les lectures. Tindríem un poc ixe rol de la mateixa manera que l'altra persona tindria doncs, el rol de això, que les lectures sí que haurien de ser obligatòries. Doncs aquesta estructura és la que vosaltres haureu de seguir en la interacció del C2, d'acord? Doncs sense més, això seria una miqueta el que hauríeu d'evitar en la expressió oral, en la prova oral de l'examen de la Siacova, tant en el nivell C1 com en el nivell C2. Espero que vos faça paper, per favor, molta tranquil·litat. No heu de perdre els nervis, que ja sabeu que això vos pot jugar una mala passada. I no res, feu bondat i a cuidar-se. Espero que hàgiu tingut una bona entrada d'any.